Molt bé, tal com hem explicat a la sala de plens, felicitem en primer lloc l'alcaldessa i tots els regidors, agraïm la presència dels ciutadans que han vingut en aquest acte tan important. Com hem explicat també, tenim un pacte verbal amb l'alcaldessa que es materialitzarà en els propers dies i que farem públic, òbviament, per la governabilitat d'Esplugues. Tenint present en primer terme l'economia productiva, la inversió social i el bon govern. I sense renunciar als nostres principis, connectant amb empatia, especialment amb els més de 3.000 aturats que hi ha a Esplugues, i que és una xifra que no ens podem permetre. Volem revertir aquesta situació. Preparem-nos en honestedat davant els reptes immensos de país que tenim al davant i que cal afrontar. I escoltant amb respecte a tothom. Això també ho hem explicat. Nosaltres no hem estat excloents a l'hora d'arribar a aquest preacord verbal amb l'alcaldessa i el PSC sobre com ha de ser la governabilitat d'Esplugues. No hem exclòs ningú. Per tant, repetim, connectem amb empatia, ens preparem amb honestedat i escoltem tothom amb respecte. Perquè, tal com deia el nostre eslògan electoral, que és plenament vigent i aplicable, tothom fa Esplugues. Molt bé, com sabeu, el PSC va fer 2 rondes de converses amb tothom i amb nosaltres i altres partits han anat més enllà i han fet unes propostes que a nosaltres ens han semblat correctes i davant les executives dels 2 partits les hem defensades, diguem-ne, els equips negociadors, i han estat aprovades en ambdós casos per amplíssima majoria. Ara queda posar negre sobre blanc aquests acords verbals i en el ple de cart i pas aprovar-los, cosa que, òbviament, no dubtem. Bé, doncs sent fidels al nostre lema, el tothom fa Esplugues, obrint el camp al màxim, escoltant tothom, connectant amb els que pateixen, que són moltes persones individuals i moltes famílies d'Esplugues, i també preparant-nos amb tota la honestedat, que inclou també pactar el desacord en certs temes davant dels immensos reptes de país que tenim per davant i que no podem afrontar sols, tampoc. Ahir, a una reunió d'empresaris al Fòrum Empresarial del Baix Llobregat, en Joan Amorós, de Fermet, ens va fer palès els grans dèficits d'infraestructures que a hores d'ara, per incapacitat i manca de voluntat política del govern espanyol, té el Baix Llobregat, que és una comarca clau, ja només a Catalunya i a Espanya, sinó a tota la Unió Europea. I per culpa d'aquesta immobilitat i manca de voluntat política, hem deixat passar oportunitats immenses per generar ocupació. Esplugues i el Baix Llobregat, i per ende a Catalunya, ja des de l'any 90. Realment va ser esfereïdor el nombre de casos que ens va explicar que per manca de voluntat política del govern espanyol de fer un corredor mediterrani del qual Esplugues ens podem beneficiar en primer terme, doncs patim ara aquestes xifres d'atur que no ens hauríem de permetre mai.